No, jo no vaig tenir mai problema amb el cine. Tenia 2 cines. A més entrava gratis. I me'n recordo dins al cine, que on estava el bar i després estaven els vàters, hi havia un piano. I sempre entrava i tocava el piano. Recordo, doncs, que de petitet, que quan anava al cine, al sortia de mal humor, perquè tornava a la vida real, no? Tornava a la vida de cada dia. Claro, los asientos eren bastant incòmodos, perquè eren de fusta, eren bastant incòmodos. Tots banquets, podríem dir, eren les cadires del cine, però aquí n'hi ha 4. I recordo que el cine tenia d'amplada, com si diguéssim, 16 cadires o 16 butaques, 16. Aquí n'hi ha 4, doncs n'havien 4 més, després el passillo, havia un passillo central, i després n'havien 8 més, 16 en total. Però, ojo, això estava a les 3 primeres files, que era la 01, 02 i 03. I llavors començaven les butaques, que eren, em sembla que hi havia 19 files. 19. La fila 19 era pels nòvios, i aquí ens sentàvem els crios, que tenien la pantalla, no sé com no quedàvem trencats del coll, perquè la pantalla la teníem aquí dalt.